Hem fet un treball de recerca sobre els llibres i també sobre l'escriptora i hem buscat informació a diferents planes webs i als llibres, doncs que és molt polifacètica, que escriu, fa guions, fa de tot, bàsicament. A sisè de primària ens vam llegir el Gaudenci, que ja el vam començar a treballar, que és novel·la juvenil, novel·la juvenil infantil. L'any passat ens vam llegir Frena, Càndida, frena, que també és juvenil, i aquest any ens estem llegint El clan de la lloba, que és més adult. És un altre tipus de lectura. Sí, ens va arribar en maletes amb els llibres i aquest trimestre ens toca llegir-nos El clan de la lloba. I de treball hem fet com uns murals grans, de primer i segon hem fet els llibres que han fet la Maite Carranza, els de primer han fet els de més infantil i els de segon han fet juvenils i adult. I els de tercer han fet els personatges dels llibres de la Maite Carranza a mida real. Hem dibuixat la portada del llibre i hem buscat diferent informació sobre el llibre i l'hem fet d'ahir. M'han convidat del Pallars perquè vingui a parlar sobre la Càndida, en principi un nou llibre que es diu Calla, Càndida, calla, però aquí a l'Escola Immaculada de Tremp llegeixen tot i més. Algunes obres que encara no he publicat ja les saben, o sigui que ja veia per passadissos que estan molt al cas de totes les obres que tinc publicades per totes les edats. Jo procuro aprofitar aquests moments que tinc amb ells per engrescar-los a llegir els llibres i perquè tinguin encara més el plaer de saber com són les persones que s'amaguen darrere d'aquestes pàgines que els fan riure o que els interessen. Jo crec que és bona idea perquè jo de petita m'agradava molt llegir i sempre m'imaginava quina cara devien fer els senyors o senyores que havien escrit aquells llibres i mai no vaig saber-ho. Avui l'he presentat als alumnes d'Esterri d'Àneu, als alumnes de Sort i ara als alumnes de Tremp. I és perquè estic molt orgullosa, és un llibre basat en històries reals sobre aquí al Pallars, que jo mateixa vaig descobrir en fer una excursió al Port de Salau i a partir d'aquí anar lligant caps i anar sorprenent-me, al mateix temps com la protagonista, que també se sorprèn de les descobertes, de la infinitat d'històries que s'amaguen de la Guerra Civil espanyola i després a posteriori de la Segona Guerra Mundial, de com el Pallars va ser un lloc estratègic de fugida, d'exili i d'acolliment també, afortunadament.